267.000 espectadors han assistit a alguna de les competicions del Mundial de Natació. Això suposa un increment del 35% respecte a les previsions inicials. Aquestes xifres demostren la capacitat d'atracció d'aquest esdeveniment esportiu, però sobretot de la ciutat de Barcelona. El visitant que ve a veure el Mundial de Natació, lògicament, aprofita per fer turisme, per conèixer la ciutat, i jo crec que és un valor diferencial important de fer el Mundial de Natació en una ciutat com la nostra, Barcelona, mes d'agost, que doncs té l'activitat que té, té el turisme que té, té el sol, té la platja. La majoria d'espectadors que han assistit al Mundial procedien de l'Estat, el 57%, seguit dels francesos, amb un 12% del total, i els alemanys i italians, un 5% cada un. És molt important per tot el ressò internacional que té de Barcelona. És, d'alguna manera, afiançar la marca Barcelona a nivell internacional. Des del Gremi d'Hotelers consideren que aquest tipus d'esdeveniments són cabdals per continuar fent de Barcelona un destí turístic atractiu i de primer nivell. 5.441 B.